El Tribunal Suprem denega el règim de semillibertat a Carme Forcadell, expresidenta del Parlament de Catalunya, condemnada a presó per un delicte de sedició. A finals d'abril havia sol·licitat permisos per fer voluntariat i acompanyament familiar fora de la presó, però el Tribunal considera que les sortides no tenen connexió ni amb la condemna ni amb la reinserció de Forcadell. La decisió, que l'expresidenta del Parlament català qualifica de venjança, no té efectes pràctics per a Carme Forcadell, ja que fa poc li van concedir el tercer grau.